Y de esta manera son las 4:15, que es el momento previsto para la ponencia inaugural sobre la història de les grans edicions filosòfiques en català, valencià, a càrrec de Salvi Turró, de la Universitat de Barcelona. Salvi, moltíssimes gràcies per ésser-hi. I quina gran obra, quina meravellosa contribució que heu fet allà. Amb aquesta traducció que tenim així. Aquest és el volum que es troba a disposició a les llibreries de 2 setmanes ençà, només. Sí, més o menys. 2 setmanes o potser menys de 2 setmanes. I que és una meravellosa contribució a la història de les edicions filosòfiques en valencià, català, de la qual tu ens parlaràs ara, ens assabentaràs. Moltíssimes gràcies, Salvi, i benvingut. Gràcies a vosaltres per la invitació, que no és la primera vegada que m'inviteu a un acte acadèmic de filosofia a València, en la qual cosa m'hi sento molt còmode, quasi és la meva segona casa, quasi en aquests moments. Gràcies. Benvingut. Bueno, doncs, començo ja? No pensava que Sandra volies dir alguna... La Sandra parlarà, i tant que parlarà. Aleshores, serà per a tancar les jornades. Molt bé. El moment de tancament està reservat a la Sandra, que ens dirà coses ben sucoses. Molt bé. Doncs endavant. I això que dius de la segona casa, però tant de bo. Però tant de bo. És a dir, amb el Jacinto, que en Pau descansi, això ho teníem parlat. Ell es va jubilar i ho vam comentar moltes vegades. Vam dir, Jacinto, escolta, ara tu es jubiles. Hi ha un AVE entre Madrid i València. Aleshores, fem l'AVE filosòfic. Fem també l'AVE filosòfic, perquè tu vinguis i estigues amb nosaltres sovint. I aquesta era la intenció que tenia. Malauradament, doncs va faltar mesos després de jubilar-se. Aleshores, bé, renovem la invitació. Salvi, doncs a l'AVE filosòfic, en aquest cas, Barcelona-València. Més que AVE, Pseudomet, que és una mica més lent encara. Però l'AVE s'està construint ara, no? Sí, però em sembla que trigarà més que la vostra lectura de la crítica de la República. Aleshores, mil gràcies. Tens la paraula. Bé, doncs, novament les gràcies a Pedro i a la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació per aquesta invitació, en part motivada pel 300 centenari de Kant, lligat, després en parlaré, a la publicació de la versió en català o valencià, com vulguem dir, de la crítica de la raó pura. Començo per fer una observació que enllaço en alguna cosa que ha dit el Pedro Jesús, el sentit i la importància que tenen les edicions dels grans textos clàssics o dels grans pensadors. Jo en aquesta part de la meva ponència no em referiré a edicions d'assaig, d'historiografia, d'estudis històrics o estudis comparatius de filosofia, sinó em referiré només exclusivament, que és una mica el que Pedro Jesús em va demanar, el que serien edicions de les fonts, és a dir, dels clàssics. Em centraré només en aquest punt. Doncs bé, començo per fer una petita reflexió sobre la importància de les grans traduccions dels clàssics en qualsevol cultura. D'alguna forma, una cultura creix i s'enriqueix perquè està en diàleg amb altres cultures. Pensar una cultura tancada com un autista sobre si mateix seria una cultura que està sempre repetint mecànicament el mateix i, per tant, acabaria sent, com diuen els alemanys, un interessant. Ja sabríem tot el que pot donar aquesta cultura. Les cultures creixen justament en diàleg amb altres cultures. I l'eina o una de les eines bàsiques d'aquest diàleg és, efectivament, traduir els grans pensadors, els grans lletrats, les grans creacions que una cultura té. A través d'aquesta traducció, les dues cultures entren en relació i la cultura receptora ha de fer realment un esforç molt significatiu i és, primer, entendre aquell text en l'altra llengua, però després recrear-lo en la seva. Deia Schlegel, potser una mica exagerat, però en fi, deia Schlegel que el verdader creador o el més gran creador d'una obra literària és el traductor, no l'autor. I ho deia justament per això, deia, perquè el traductor primer ve d'una altra llengua i, per tant, ha de fer l'esforç de crear dins seu l'obra en la llengua original. L'ha de recrear dins seu. I després l'ha de traduir a l'altra llengua tornant-la a recrear.
però tornant a recrear de forma que el resultat sigui una obra literària o una obra poètica, no simplement una sèrie de sintagmes més o menys inconexos. Per tant, en aquest sentit, deia Schlegel, el traductor fa com dues creacions, no en fa una, sinó que en fa dues. Bé, no sé si és una mica exagerat o si Schlegel, òbviament, escombrava cap a casa seva, i era un gran traductor, evidentment. Però hi ha alguna cosa de veritat en aquesta afirmació. És a dir, quan es tradueix una gran obra, la cultura receptora creix. Ha d'adequar els seus termes, ha d'adequar la seva mentalitat, entra en diàleg amb aquella cultura i, òbviament, surt enriquida. D'alguna manera, el que diem cultura europea, en el fons, si ho penseu, es podria dir que és el resultat de tota una sèrie de traduccions. Els clàssics grecs passen al llatí, els clàssics grecollatins passen a les llengües europees modernes, i després les llengües europees modernes es van traduint unes a altres. En aquest sentit, Europa seria com una xarxa de traduccions múltiples que ha fet créixer, efectivament, una comunitat de pensament, d'interessos, d'orientacions, de perspectives, etc. Per tant, penso que no hi ha cap dubte de que la cultura és un fet essencial. Les traduccions són un fet essencial per qualsevol cultura que vulgui, efectivament, créixer i desenvolupar-se. Deia Fichte, en uns aforismes que té sobre educació, això ho diu sobre l'educació de l'individu, però es podria traslladar també a una cultura, a un poble. Diu allà Fichte que una part essencial de l'educació és l'estudi de les llengües clàssiques. Diu, per què? Perquè són llengües que estan relativament bastant allunyades de les nostres i obliguen a l'alumne a fer l'esforç d'apropiar-se d'un altre món. I en apropiar-se d'un altre món creix el seu i alhora el relativitza. I, per tant, l'alumne madura. Bé, si avui Fichte diria, segurament visqués avui, diria que estem a un lloc on això no passa. I com no passa, així ens va potser. Doncs bé, això que diu Fichte respecte a l'individu es podria, jo penso, perfectament generalitzar a un poble o una cultura. Traduir, entendre l'altra llengua i portar-la a la teva és créixer, és madurar en tots els sentits. I donat que estem en el centenari de Kant, això en el fons és, podríem dir també, l'ús públic de la raó. Quan traduïm, la nostra raó entra en diàleg amb altres. Bé, això d'una banda, recordar aquestes idees. D'altra banda, està clar que des d'una perspectiva una mica més concreta, diríem una perspectiva docent, disposar de bones traduccions dels autors clàssics és una eina indispensable perquè els alumnes, els principiants, els que comencen a estudiar, puguin apropar-se en aquests textos. Tots hem començat a llegir amb traduccions. Jo, per exemple, Kant, abans ho comentava la Sandra, i suposo que algú més dels que estem aquí, la vaig començar a llegir, la crítica de la raó pura, just estava començant a estudiar alemany, però el meu alemany, en fi, no anava més enllà de la tercera frase, en la traducció justament de Pedro Ribas. És a dir, disposar de bones traduccions és una eina per l'estudiant en aquest primer moment en què s'inicia la lectura de textos i, per tant, si les traduccions són fiables, si estan ben fetes, si són correctes, evidentment és una forma molt útil de començar a estudiar seriosament algun autor, i per tant és un instrument que tota cultura necessita. Des dels últims anys, en el cas de la filosofia, des dels últims anys de batxillerat i evidentment en tot l'ensenyament universitari. Però jo encara afegiria que també és molt important disposar de bones traduccions per nosaltres, els filòsofs de professió, que vulguem o no vulguem, sí, estem especialitzats en un àmbit. En aquest àmbit dominem una o dues llengües i les obres respectives dels autors. Però com a filòsofs no només llegim els autors que ens interessen del nostre àmbit professional, també ens interessa llegir altres autors. Jo, en l'alemany em moc bé, en el francès em moc bé, en l'anglès em moc relativament bé, el meu llatí, vaig llegint llatí, i el meu grec, ja, si no és un text bilingüe, malament rai. És a dir, tots no podem dominar, evidentment, totes les llengües al mateix nivell. Per més que estiguem especialitzats en un àmbit filosòfic, la filosofia exigeix tenir presents els altres àmbits i els altres autors, sobretot els grans autors. Per tant, també per nosaltres, els professors universitaris de filosofia, és important que hi hagi bones edicions. És a dir, que quan jo llegeixo a Plató,
l'edició que estic llegint de Plató sigui realment de confiança, perquè jo no la puc jutjar en el mateix criteri que quan llegeixo a Kant, perquè Kant el puc llegir en alemany i a Plató necessitaria sempre un text bilingüe al costat i, per tant, disposar d'un bon fons de traduccions és també molt important, jo diria, pel professorat universitari i per l'investigador, en el fons. Si no vol l'investigador, també això passa a la nostra època, com tots sabem, quedar-se totalment encasillat amb la seva especialitat i no sortir de la seva especialitat. Però bé, aleshores ja no sé si el que tenim és un filòsof o un erudit de la filosofia o un filòleg. Bé, perill que aquest en el nostre món és un perill creixent. Fins i tot en l'àmbit alemany sabem perfectament que molts de les línies d'investigació, especialment en història de la filosofia, avui en dia estan més propers de ser filòlegs que no de ser filòsofs, potser. Bé, això seria un altre tema que ens portaria a parlar d'altres coses. Només volia subratllar això, que també per l'investigador, per més que s'especialitzi en un àmbit, tenir bones edicions dels altres grans filòsofs és útil. Bé, dit això, entrem ja una mica més en matèria, que seria, en el cas de la nostra llengua, quines són les bones edicions que tenim i, per tant, i l'abast, les bones i l'abast que tenim dels clàssics. Doncs bé, aquí tenim, jo una mica aniré comentant, auxiliat per unes imatges que així faran una mica més... Sí, aquesta primera ja. Doncs bé, la primera, comencem una mica per ordre cronològic, la primera gran edició dels clàssics és la que es coneix, perquè és el nom que se li va posar inicialment, com l'edició de la Fundació Bernat Metge. Aquesta edició comprèn tots els clàssics grecollatins, tant de poesia, literatura, teatre, filosofia, evidentment, fins i tot ciències. Aquesta edició la va promoure en Cambó, el gran polític burgès i fins i tot milionari dels anys 20, que en aquell moment encara aquests personatges complien una funció pública i eren importants mecenes. Avui en dia no sé si això es manté o no, en el cas aquest sí que es va mantenir i de fet el mecenatge de Cambó va ser d'una banda posar en marxa la col·lecció Bernat Metge de clàssics grecollatins, d'altra banda posar en marxa la Fundació Bíblica per fer estudis bíblics directament a Jerusalem i enviar investigadors a les excavacions i fer una nova traducció de la Bíblia, que malauradament no es va completar, però els volums publicats són realment molt interessants per tot l'aparell crític. I encara la seva tercera línia de mecenatge, aquesta potser no ens interessaria tant, l'esmento, va ser la seva col·lecció de pintura especialitzada en els primitius italians, perquè eren justament a l'àmbit pictòric en l'estat espanyol era com més deficient. I realment el llegat que va cedir a la ciutat de Barcelona és un llegat important en aquest àmbit. Doncs bé, el mecenatge de Cambó va donar lloc a la Bernat Metge. La Bernat Metge comença a publicar... No, encara no. La Bernat Metge comença a publicar-se als anys 20, va avançar força fins al 36, després de la Guerra Civil i el franquisme va entrar en un període de més latència, va seguir traient títols, però no tants, i a partir dels anys 80, més o menys, es reapareix a un ritme de publicació molt més normalitzat. Els textos de la Bernat Metge són bilingües, la qual cosa sempre és molt útil perquè tens el text original al costat. Estan sempre encomanats o a bons filòlegs, o en el cas de filosofia, a filòsofs que coneixen bé la llengua original, per tant, sempre estan fetes per molts bons coneixedors de la llengua original i en aquest sentit, en general, són totes traduccions molt fiables, molt correctes. El model que es va prendre per iniciar aquesta col·lecció va ser el model que correspon a França a la col·lecció de Belles Lettres. És, de fet, exactament el mateix model, que és més o menys el que a Anglaterra és el model de la Lloyd Classical Works. I aquí després és una mica, a l'estat espanyol, el que també reprendrà, però una mica després, si no recordo, Alma Mater, la col·lecció de textos bilingües. Bé, dins
de la Bernat Metge, per tant, està tot el llegat grecollatí. Però aquí em centro, les dates que teniu a baix, amb els filòsofs. Pel que fa als filòsofs grecs i llatins, tenim o bé ja acabats tota l'obra, o molt avançada, quasi a punt d'acabar-se, els que teniu aquí indicats. Plató només queda un volum que seran els 3 últims llibres de les lleis. Per tant, està pràcticament acabat. Aristòtil està molt avançat. Els grans textos d'Aristòtil, la metafísica és l'últim, que ha sortit ara fa poc, i per tant queden alguns opuscles i textos menors, però els grans textos d'Aristòtil també els tenim ja acabats. Bé, Epicur està acabat, perquè com sabem només té unes quantes cartes. Diògenes Laerci, bé, que no és ben bé un filòsof, però com a historiador de la filosofia és una font important i que sempre va bé a vegades llegir què diu Diògenes sobre algun autor, perquè diu coses que a vegades poden resultar rellevants pel context. També està molt avançat, només deu quedar un volum. Plutarc, aquest està iniciant-se, però bastant de pressa, tots els textos morals. No em refereixo ara a les vides paral·leles, sinó als textos morals que fan de Plutarc, també un filòsof d'una certa rellevància al món antic, també està força avançada. De Ciceró, tota l'obra filosòfica està acabada. I jo diria que també tots els discursos. Diria que Ciceró està complet tot ja. Però bé, l'obra filosòfica sí que està totalment acabada. Sèneca, igualment. Tot Sèneca el tenim traduït. Lucreci, evidentment, els 2 llibres del de Rerum Natura també estan traduïts. Quintilià, les institucions retòriques, que és un gran text pel que és la transmissió de molts elements de lògica, de retòrica, de poètica en la cultura europea posterior, també només queda un volum per acabar-se. I Boeci és el volum de Consolazione Filosofia, que evidentment està traduït, per tant està acabat. Diguem, doncs, que el balanç en la Bernat Metge és que pràcticament tenim el llegat dels grans autors antics a l'abast, amb bones traduccions i, a més, en textos bilingües. Bé, aquí teniu el primer text que es va publicar de filòsofs, va ser els diàlegs de joventut de Plató, de 1924, aquí no es veu massa clar, però bé, és la primera pàgina de la primera edició d'aquest autor. Si passes una mica més. Bé, actualment, això és recent vull dir 10 anys, 10-12 anys. La Fundació Bernat Metge tenia un problema d'estatut jurídic. És a dir, no estava gens clar quin estatut tenia la Bernat Metge, perquè en Cambó ho va fer d'una forma privada, no estava registrada oficialment, anava funcionant, i com ell anava posant els diners, doncs anava funcionant allò. Però, per dir-ho jurídicament, no era massa clar quin estatut tenia la Fundació Bernat Metge, si la Fundació tenia l'editorial Alfa i Editorial Catalana, o si l'editorial Catalana i Alfa eren els amos de la Fundació. Aquí hi havia un enrenou, es veu, i de fa 10 o 12 anys va haver un equip de gent jove que va considerar que això es tenia que aclarir l'estatut jurídic i, d'altra banda, renovar la fundació i renovar l'editorial per donar-li realment més presència. Perquè la veritat és que era difícil a vegades aconseguir els volums de la Bernat Metge i fins i tot si s'anava a comprar-los a la seu de la fundació, que era la Casa de Cambó, justament, anar a comprar ja un volum era com fer un viatge en el temps als anys 20, perquè et rebia ja una senyora vestida com als anys 20, amb unes fitxes que anava mirant per allà a veure si trobava el llibre, anava a buscar un magatzem, te'l portava ple de pols, o sigui, era una cosa una mica, era un salt en el temps. Doncs bé, va haver un conjunt de gent jove que van decidir que això s'havia de posar al dia, i aleshores ara l'estatut és el següent. S'ha creat una editorial que es diu La Casa dels Clàssics, i aquest editorial ha comprat la Fundació Bernat Metge en l'Estatut X que tingués, no en feu precisar més, i per tant tot el fons editorial de la Bernat Metge ara el publica la Casa dels Clàssics. La Casa dels Clàssics té 3 col·leccions. La primera, que es diu així, Col·lecció Bernat Metge. Aquesta és tot el fons de la Bernat Metge i ara aquest fons és molt assequible perquè els volums que estaven exhaurits, que ja no es trobaven enlloc, sinó a llibreries de vell, ara els imprimeixen per fotoimpressió a l'acte. O sigui, tu vols comprar 3 volums de Bernat Metge, els encarregues a la llibreria i al cap d'una setmana els tens. O sigui que ara tenim tot el fons de la Bernat Metge assequible. Quan fa 10 anys o 15, més de la meitat estaven exhaurits.
i si no anaves a llibreries de vell no trobaves aquests volums. Per tant, ara els podeu demanar quasi personalment, de dir, vull aquest i aquest, o vull tot Plató. Posen, t'editen tot Plató. En format bilingüe, també. A més, ha creat una altra col·lecció, que és la que es diu Col·lecció Bernat Metge Essencial, que és no tota la Bernat Metge completa, sinó el que consideren els títols més rellevants. Tant en filosofia, com en poesia, com en tràgics, com en historiadors, han fet una selecció. Aquesta col·lecció està pensada bàsicament per estudiants, bàsicament. Són títols més, diguem, de més renom que altres, evidentment. No són bilingües. I aquests s'editen en un format més actual. En canvi, la Bernat Metge segueix editant-se en el format clàssic de tapa groga tela, l'edició més cara, i simplement cartoner, l'edició més econòmica. En canvi, la Bernat Metge Essencial té un format més actualitzat. I finalment, només per informar-lo, això no ens interessa tant aquí, té una altra línia editorial que es titula Col·lecció Bernat Metge Universal, on aquí estan fent traduccions noves en bons traductors del que serien clàssics de la literatura universal. Per tant, això no és filosofia, però que sapigueu que grans textos clàssics els estan aquí tornant a traduir en bones edicions. Bé, en això tindríem la Bernat Metge, el que ens cobreix en el nostre àmbit lingüístic, ens cobreix tot el que seria el pensament antic i en un estat ja molt avançat. Bé, el segon projecte acabat i que també té una certa envergadura i que també realment ha servit per normalitzar les traduccions dels clàssics a la nostra llengua, és el que van prendre edicions Editorial Laia i Edicions 62, als anys 80, sota el nom de textos filosòfics. Inicialment, el projecte comprenia 150 títols, però després, pels avatars econòmics de la col·lecció, s'ha vist reduïda a 100. Aquests avatars quins són? Editorial Laia va fer fallida als anys 90, quan portava uns 30 títols només. Aleshores, aquest fons va passar, i tot el projecte editorial, a Edicions 62. Edicions 62 el va anar continuant, però quan es va arribar al títol 80 i tants, Edicions 62 s'incorpora, és absorbida pel grup Planeta. I aleshores aquí van començar els problemes perquè el grup Planeta no tenia cap interès en seguir editant això. Perquè, com sabeu, el grup Planeta és una editorial comercial i si les col·leccions no tenen un rendiment immediat no té massa interès. Aleshores, en Pere Lluís Font, que és el director d'aquesta col·lecció, va aconseguir finalment, després de molts esforços, que almenys Planeta es comprometés a arribar al títol 100. I, en efecte, la col·lecció ha arribat al títol 100 i aquí s'ha aturat. I, en principi, no hi ha interès en què se segueixi avançant en els 50 títols restants, perquè, entretant, ha passat un altre incident de conseqüències comercials importants, i és que al seu torn el grup Planeta s'ha integrat en el grup internacional Random House. I clar, ara en aquest grup internacional parlar d'una col·lecció de clàssics filosòfics deu sonar a publicar poemes d'un autor xinès del segle II. Per tant, la col·lecció està acabada en el número 100. Bé, els títols d'aquesta col·lecció, aquí els teniu tots, els he classificat només per tenir una mica una ullada general. No es tracta, evidentment, d'anar comentant-los tots fil per randa. D'una banda, en filosofia antiga, tenim realment bastants textos. No hi ha cap edició completa de cap autor. S'han sempre anat seleccionant textos que es creien més o menys rellevants. Per exemple, alguns diàlegs de Plató, de la primera època, de l'època intermèdia, de l'època final, d'Aristòtil, la psicologia, els escrits de retòrica, de Diògenes ja es van traduir les vides de filòsofs, i algun autor romà, Epictet, Ciceró, Plotí, Orígens. O sigui que, diguem-ne, hi ha un ventall d'autors antics. La segona període, pel que fa als medievals, el llistat també és relativament
és una antologia dels autors més importants, Sant Agustí, Dionís Areopagita, Sant Anselm, el mestre Eckhart, Maimònides, Averrois, Pedro Abelard, Sant Tomàs d'Aquino. L'antologia metafísica és una selecció, evidentment, no és tota la suma. Sant Bonaventura, unes obres escollides, Ramon Llull, Occam, Duns Scott. Per tant, també hi ha aquí un abast de títols importants a l'abast de qui es vulgui estudiar o començar a treballar. I en filosofia moderna comencen per títols relativament rellevants del Renaixement, Piccola Mirandola, Maquiavel, Ramon Sibiuda, Montaigne, en la seva resposta a Ramon Sibiuda, l'apologia de Ramon Sibiuda, Erasme, Bacon, Descartes tenim les regles, vaig encarregar jo d'aquest text, que en català aconsellaria que algun castellà també s'atrevís a fer-ho. La bona traducció del títol de Descartes és Regles per a la direcció de l'enginy. Regulae directionem ingenii. Per què en castellà s'ha posat espíritu? Per influència de les traduccions franceses. El problema dels francesos és que ells no tenen la paraula enginy. I ja en el segle XVII fan servir esprit. I clar, traduir el llatí de Descartes al francès, automàticament l'espiritualitzem, perquè apareix esprit per totes bandes. Quan al llatí de Descartes, esprit no apareix molt poc, apareix menys. Apareix ingenium. En algun moment molt escàs, ànima, ànimum, però molt escàs. Els termes més freqüents són mens o ingenium. I ingenium, en l'ús cartesià, és la capacitat inventiva de la ment. És un terme molt utilitzat al segle XVII en tot l'àmbit de les llengües romàniques. Recordeu, no? El ingenioso Hidalgo era ingenioso, tenia ingenio. Huarte de San Juan, examen ingenios para las ciencias. En català jo vaig dir, bueno, doncs posem el terme, que és el que correspon, no? Enginy, no espíritu, sinó enginy, ingenio. Bé, aquest era simplement parèntesis com a traductor. El discurs del mètode, òbviament, les passions de l'ànima, per tant, tenim... Les meditacions metafísiques no estan en aquesta col·lecció, però han sortit en altres col·leccions. Després hi ha d'Espinosa alguna cosa, no massa d'Espinosa, Leibniz, Locke, Berkeley... Bé, com veieu, és una col·lecció que una mica intentava anar omplint buits, no ser exhaustiva. I després hi ha alguns il·lustrats, Jean-Baptiste Vico, Montesquieu, de Lambert Condorcet, Voltaire, de la Métrie i Rousseau. I ara entrem en Kant. De fet, les traduccions de Kant importants es van anar fent en aquesta col·lecció inicialment. Primer es va traduir els prolegòmens, després la fonamentació de la metafísica dels costums, després s'ha traduït la crítica de la pràctica, després la crítica de la facultat de jutjar, els textos d'història i política, em vaig encarregar jo. Per tant, això és el que teníem de Kant fins fa poc. Teníem aquests textos traduïts. De Schiller tenim les cartes per l'estètica i també una obra de Herder. I passem aleshores ja al segle XIX. Dels idealistes només hi ha de cada autor pràcticament una obra, de Fichte n'hi ha dos també, Introduccions a la doctrina de la ciència, que em vaig encarregar jo, i els tres fonamentals de l'època contemporània. De Hegel es va traduir, i aquesta sí que va ser una traducció de bastant mèrit perquè no és una obra menor, la fenomenologia de l'esperit, en 2 volums. És una pena, em referia després a l'estat de la col·lecció. I de Hegel també les lliçons sobre estètica, una selecció de textos és. I també la raó en la història. Hegel està prou ben traduït, no els grans textos, no està la lògica, ni està, evidentment, ni estan les lliçons, ni està la filosofia del dret, que faria falta traduir. Bé, de Schopenhauer, la seva tesi sobre la quàdruple arrel, de Comte, i després ja passaríem als posteriors del XIX, Stirner, de Marx, la ideologia i els manuscrits, alguna cosa de Kierkegaard i també 2 o 3 títols de Nietzsche i Stuart Mill. I finalment, ja pel que fa al segle XX, aquesta potser té la mateixa característica que les altres èpoques, és agafar uns textos bàsics. 2 coses de Freud, una de Gramsci, Bloch, Wittgenstein, evidentment, el tractat i les investigacions, en aquest sentit tenim els 2 Wittgensteins, el primer i el segon, Russell, la lògica del coneixement, els principis ètica de Moore, que també és un text important, alguna cosa de Popper, Bergson, Dilthey, de Husserl, l'article que hi ha sobre la fenomenologia,
de Heidegger, Fites, el que passa que aquí el títol és enganyós, perquè no correspon a cap obra de Heidegger en concret. Un podria pensar potser en Holzwege, no. És una selecció de diversos assajos de Heidegger i no sé ben bé per què, clar, jo no conec a Pere Lluís Font, que és el director, però clar, no tinc informació. Al traductor se li va acudir posar Fites en aquests assajos, però no ho confongueu en una obra de Heidegger perquè no ho és. I de Sartre, tenim dues coses també, Merleau-Ponty, Marcel, Foucault, l'ordre del discurs, i Habermas, que seria l'autor dels més recents d'aquesta col·lecció. Per tant, com veieu, en clàssics del pensament tenim un bon gruix d'autors, no és exhaustiu ni molt menys, però per ús d'estudiants realment és una col·lecció interessant i que realment és útil. L'inconvenient d'aquesta col·lecció és que molts títols estan exhaurits i no els reediten. Ni hi ha forma que els reeditin. O sigui, jo personalment com a traductor em van fer signar de les 3 o 4 coses que tingui traduïdes, autoritzant-los a que també fessin edicions curtes per fotoimpressió. No n'han fet cap. Per més que els alumnes van i ho demanen i no hi ha forma que ho facin, i des que això forma part de Random House ja és impossible. Vull dir, no els interessa, simplement. Alguns títols concrets els han reeditat en altres col·leccions, alguns, però alguns vol dir 10 o 12. I fora d'aquests 10 o 12, els altres estan exhaurits, per tant, si no estan a biblioteques ja és difícil de trobar-los, més que en llibreries de vell i el mercat secundari, etc. És una pena, realment faria falta que aquests 100 títols els rescatessin d'alguna forma, o sigui, que hi hagués algun projecte editorial que li digués a Random House, escolti, cedeixin, si no potser els 100, 50 o 60, cedeixin els drets i tornem a reeditar-ho perquè hi ha demanda, a més, d'aquests títols, però no hi ha forma que es reediti. La cosa és així. Bé, l'altra col·lecció, estem parlant de grans col·leccions, de clàssics, una mica completa la de textos. És la que va emprendre Edicions 62, en col·laboració amb la Diputació de Barcelona, en el títol de Clàssics del pensament modern. Només agafa de la il·lustració cap endavant. Són uns 40-50 títols els que va editar. La major part són de temàtica filosòfica, però, com veureu, n'hi ha també alguns que una mica van més enllà de la filosofia. El títol és pensament, i per tant alguns són en l'àmbit de fonaments del dret i de fonaments de teoria econòmica, més filosofia. Bé, aquí em sembla que els he situat tots, els que s'han publicat. L'edició està acabada també, i hi ha alguns exhaurits, però van reeditant. Aquesta col·lecció no té tants problemes com l'anterior si es volen adquirir alguns volums. Bé, comencem per ordre cronològic, a posar primer alguns il·lustrats, Tocqueville, Montesquieu, Diderot, Voltaire, Mandeville. Bé, Bentham encara, Beccaria, i aquí ja hi ha un salt cap endavant, Ricardo, de Marx, aquí s'ha traduït tot el Capital, en català, el Capital, després passaríem a altres dos del 19, William James, i Max Weber, text clàssic, l'ètica protestant, l'origen del capitalisme, Wittgenstein i Ayer. De l'àmbit analític no hi ha més autors, em sembla. Després hi ha l'àmbit d'aquests marxistes diversos, Lukács, Bloch, Horkheimer, per tant l'escola de Frankfurt està ben representada, Habermas, Jacques Lacan, també es va traduir aquí, i ara ja venen més del camp de sociologia i dret. Simmel, Kelsen, dels textos clàssics de teoria del dret, la teoria pura del dret de Kelsen, està traduïda en els 2 volums. En economia tenim Schumpeter, un text de Keynes, i aquí ja passem a altres àmbits de pensament, que si a algú li interessa simplement els he col·locat tots. Heldinger, Saussure, Jacobson, Ampajowski, una estètica d'en Boussanquet, que va tenir certa anomenada, Burckhardt, el gran historiador del Renaixement, Droysen, també un d'aquests grans filòlegs i coneixedors del món antic,
Georges Dumézil, Levi Brul, aquí en l'àmbit de l'antropologia cultural, Marc Kaniowski. I després, en l'àmbit de la ciència, tenim aquí 2 o 3 títols, com el d'Einstein i el de Schrödinger. Bé, és per tant una col·lecció que abasta autors il·lustrats i autors més o menys del 19 i 20, i van anar, això sí que va ser el seu criteri, van anar a omplir buits que no estaven a la col·lecció anterior. Per això dic que una mica una complementa l'altra. Bé, i en últim lloc, no ben en últim, però com a gran col·lecció ja acabada, té més, sí, us he introduït aquí la col·lecció de clàssics del cristianisme, que la van prendre Edicions Proa i Fundació Enciclopèdia Catalana. Aquesta col·lecció, com indica el títol, són clàssics de la teologia i la religiositat cristiana. Però, clar, per afinitat, hi ha alguns títols aquí que filosòficament ens són útils, també, no? I per això he pensat, introduïm també aquesta col·lecció, que ben bé no és de filosofia, però poden haver títols que efectivament ens siguin útils i que puguin ser també per l'estudiant interessant saber-ho. Estan també traduïts per gent que coneix l'autor i la llengua original, per tant, la qualitat mitja de la col·lecció és també bastant elevada, i aquí no ho he situat cronològicament perquè vaig trobar que estava tot el llistat fet per ordre dels títols i simplement vaig agafar el llistat. El que sí que he fet és subratllar en groc el que serien alguns d'aquests títols on és difícil de dir si això és filosofia o és teologia, perquè estem, clar, en terrenys de frontera i que, per tant, ens poden interessar. Per exemple, el pedagog de Climent d'Alexandria està clar que és una interpretació de la figura de Jesús, però que en la seva importància històrica ha estat decisiva. Per exemple, a Lessing, l'educació del gènere humà la fa coneixent aquest text. I sense l'educació del gènere humà, no sé si tindríem la filosofia de la història de l'idealisme alemany. Per tant, clar, és un text, diríem, de teologia, bueno, sí, relativament de teologia, però la influència filosòfica ha estat enorme. O Arnau de Vilanova, el text sobre la prudència de l'escolar catòlic, del mestre Eckhart, sempre Eckhart no se sap on situar-lo, és difícil de situar si és un místic, si és un teòleg, si és un filòsof, però bé, justament perquè està en la frontera tenim una bona traducció del seu comentari a l'Evangeli de Sant Joan. Nicolau de Cusa, també és de les poques traduccions que hi ha de Nicolau de Cusa, em sembla que en català és l'única que tenim. Miquel Servet, dels Errors sobre la Trinitat. Bartolomé de les Cases, sens dubte un autor important a tenir present. Nicolás Malebranche, Les Meditacions cristianes. Boeci i Cassiodor, una selecció de textos, Hildegard de Bingen. Martí Luter, La llibertat del cristià, text realment importantíssim per conèixer tot el tema de la llibertat i de la providència en el segle XVI-XVII. I Ramon Sibiuda, el llibre de l'home creient, i Ángelus Silesius, igual que el mestre Eckhart, d'aquests autors que estan a la frontera de diversos àmbits. Bé, i per acabar tenim de Dionisi Areopagita. No és tot el text complet de la jerarquia celestial, però és una bona selecció de diversos llibres, que també, evidentment, és un text d'aquests que és difícil de situar si és filosofia o teologia, i la seva influència ha estat decisiva. I de Kierkegaard, aquí es va traduir els discursos cristians. Bé, de Juan de Valdés, important en l'erasmisme espanyol, com sabem, el diàleg de la doctrina cristiana. De Bonaventura, Jan Soliloqui. Després tenim traduïts, això sí que seria més teologia en sentit estricte, però clar, indirectament, i pensant que estem en el centenari de Kant, home, saber que tenim traduït a Spinner i a Zinzendorf, que són els fundadors del pietisme. I sempre parlem del pietisme, que Kant es va formar en el pietisme. Si volem saber què és el pietisme, anem a llegir aquests dos autors. No són textos massa llargs, a més, però realment entens molt bé el que és l'espiritualitat pietista, que amara en què es va formar Kant, no només Kant, però Kant en concret. I Caterina de Siena, tenim el diàleg de la Divina Providència, que també és una mena de teologia especulativa mig filosòfica. D'Anselm de Canterbury, el per què Déu es va fer home. Sempre estudiem l'altre text, el de l'argument ontològic, però aquest és un text molt rellevant també per entendre la concepció de Déu a l'edat mitjana. I del nostre col·lega d'aquesta universitat,
Format en aquesta universitat, no va impartir classes. Joan Lluís Vives, tenim la introducció a la saviesa i altres escrits. De Schleiermacher tenim traduït un text molt important sobre les lliçons sobre la religió, perquè és com la gran comprensió des del romanticisme, per dir-ho així, de la religió des del sentiment. És un text que va marcar època en el qual dialoga constantment Hegel, normalment de manera crítica. Però realment és un text filosòficament rellevant. Calví tenim la institució de la religió cristiana, d'Erasme el manual del cavaller cristià, i pràcticament ja arribem al final. De Tomàs d'Aquino es va fer un compendi de la Summa Teològica, tampoc tota, i d'Agustí també tenim aquí les confessions. Bé, com veieu, per tant, aquesta col·lecció, encara que sigui més d'autors de religiositat o espiritualitat cristiana o la teologia cristiana, evidentment completa també altres autors. Bé, i aquí simplement he afegit, i si aquest material després a algú li interessa, podeu passar a l'arxiu, he afegit un complement. Això no són grans col·leccions, són títols, però molt ben traduïts i, sobretot, he marcat en groc, i simplement és donar una ullada, un editorial que penso que realment promet, que és les edicions d'Adesiara, de clàssics. I n'hi ha diversos ja, de manera que penso que és una línia editorial que tirarà endavant i realment edita molt bé, amb molts bons traductors, amb molts bons estudis introductoris, de manera que és possible que a dia d'ara aquest editorial acabi consolidant una línia. Per tant, aquí tenim informació d'altres traduccions importants i a dia d'ara, només per tenir present, per exemple, va traduir la saviesa grega arcaica, que són tots els fragments del que diem presocràtics i altres autors dels savis de la Grècia arcaica. De Sèneca, és breu la vida. De Ciceró, l'amistat. De Pascal, això és molt recent, justament ho ha fet Pere Lluís Font, segurament la persona que més s'ha consagrat a l'estudi de Pascal a les nostres terres, perquè ha estat 50 anys treballant amb Pascal. Pere Lluís Font, que ha traduït molt recentment Els Pensaments, una edició molt cuidada i a més és una edició crítica, perquè ha anat en el manuscrit font que es conserva a la Biblioteca Nacional de França per dirimir lectures de textos que s'havien traduït malament o s'havien posat on no corresponia, etc. I per tant ha fet una molt bona traducció i a més crítica. I després ha tret les provincianes, també de Pascal, i també a Adesiara ha tret un text de Schelling. Bé, per tant, repeteixo, això no és una gran col·lecció, són editorials diversos, però que completen autors. Bé, i per últim, perquè en això quasi ja seríem a la segona part, l'editorial de la Universitat de Barcelona, des de fa també uns 10-12 anys, s'ha reformat totalment i de ser, com acostumaven a ser les editorials universitàries en aquest país, una cosa lenta, feixuga, enquilossada, que quan aconseguien publicar alguna cosa quedava en un magatzem perquè no tenien distribució i era dificilíssim d'aconseguir tot el que publicaven. Sembla que totes funcionaven més o menys de manera semblant. La nostra sí. Doncs bé, de ser això, des de fa 10 o 12 anys ha entrat un equip nou. El rectorat li va decidir que jo s'havia de reformar totalment i, efectivament, s'ha reformat tot l'equip editorial en bons tècnics que procedien d'altres editorials que amb la crisi econòmica es van quedar sense feina, els van anar fitxant Edicions UB, ha fet un gran equip editorial i, a més, una molt bona distribució. De manera que ara, realment, el que publica Edicions ho trobareu a totes les llibreries i funciona com qualsevol altre editorial privat, per dir-ho així, i, a més, cuiden molt bé l'edició. Bé, editen diverses línies de tots els àmbits universitaris, està clar. En concret, editen una línia filosòfica i dins d'aquesta línia filosòfica el que diuen la sèrie magna és la sèrie en la que està aquesta traducció, la que parlem després, i aquesta sèrie està consagrada exclusivament a clàssics. I l'objectiu d'aquesta sèrie, de fet ha començat fa relativament poc, és omplir buits de grans autors clàssics que no s'havien traduït mai a la nostra llengua. Bé, hi han traduïdes en aquest moment el primer volum, que va sortir el 16, les meditacions cartesianes de Husserl,
El segon volum, el De Homine, de Hobbes, que de fet és una edició quasi bé crítica, perquè també s'ha anat a buscar les edicions originals, etc. I el tercer volum, del que parlem després, la crítica de la raó pura. I els següents en preparació, el Leviatán de Hobbes, que aquest entra a l'editorial, suposo que entrarà d'aquí un mes o dos màxim, i tot seguit també entrarà a càrrec meu de Fichte, la iniciació a la vida benaurada. El projecte editorial, en principi, són uns 25 títols d'entrada, on hi ha títols com Ésser i temps, la filosofia del dret, de Hegel, potser la ciència de la lògica, de Hegel, la doctrina de la ciència, de Fichte, el Treatise de Hume, és a dir, grans textos. La veritat és que aquesta col·lecció ha pogut tirar-se endavant, en part perquè Edicions UB ha posat el seu servei editorial, que és molt eficient, però en part també perquè el director de la col·lecció, en Josep Montserrat, ha estat molt hàbil a aconseguir uns mecenes que es van comprometre i s'han compromès en un capital que està dipositari en un banc a subvencionar 25 títols. I aleshores Edicions UB va dir, tenint aquest recolzament, tiro endavant el projecte i estem començant-lo i s'ha començat prou bé, que el tercer sigui la crítica de la raó pura, no està malament. Bé, aquest seria una mica el ventall de les edicions. Espero no haver estat massa passat, però era donar una informació del que hi ha, que igual molta cosa ja la coneixíeu. Però bé, si s'ha omplert algun buit, doncs tot això que s'ha aconseguit. Aleshores, Salvi, diré tres coses. Primera, penso que ens has fet gaudir moltíssim. Ha sigut un gaudi escoltar-te i recórrer aquesta història tan virolada. Gràcies, mil gràcies. Molt bonic. El Ferrater Mora era qui deia el pròleg d'aquest llibre Filosofia en el món d'avui. Deia, la millor cosa que es pot fer per a posar en vàlua una llengua no és tant l'agitació política que es pugui dur endavant al voltant de la llengua, sinó escriure coses interessants que facin que altres vinguin a aprendre aquesta llengua, perquè els sembla interessant. I tot això penso que ens posa davant un caramelet per aprendre, per a llegir, per adquirir títols, i això em porta a la segona qüestió. I és, nosaltres havíem pensat, i és una cosa que no havíem decidit, de posar aquestes sessions a l'abast de tothom. Són enregistrades, i potser és interessant que aquestes sessions vinguin posades a l'abast de tothom per a que hom pugui beneficiar-se'n. També les persones que no les han seguides en directe, etc. Això no ho farem sense el vistiplau de les persones que esteu intervenint-hi, però després d'escoltar-te jo penso que bé que estaria que això estigués a disposició per a consultar-lo, perquè és una introducció molt i molt interessant, molt precisa també a les edicions en valencià-català de grans obres de la història del pensament. Aleshores, això ens ho hauríem de pensar ben bé i veure com fer-ho per a crear potser una pestanya, un magatzem al web de Can València. Això era la segona cosa. I incloure també el document. I sé que tu... Sí, no, tenim, si no, jo us enviaré una còpia. Això estaria molt i molt bé. I després, la tercera cosa, jo veig, com tu, el que acabes d'esmentar del problema en rescatar edicions. Per exemple, a Edicions 62 es va publicar, hi ha un llibre traduït pel Francesc Perenya, que és Fenomenologia. El títol és Fenomenologia, Edmund Husserl, l'autor, en realitat és un recull de textos, no? I entre ells està Filosofia com a ciència estricta. I aquest text nosaltres l'hem volgut emprar a corrents actuals de la filosofia 2. I clar, es van trobar que només hi ha un exemplar a la biblioteca. Què fem? Vaig saber de posar-me en contacte amb l'editorial, va ser molt difícil tot, perquè era un fons de l'Aia primer, després que passa a Edicions 62, però tenim la sort que viu el traductor, el Francesc Perenya. I em digueren de posar-me en contacte amb ella. I ell, molt gentilment, va dir, sí, empreu-lo, podeu fer-ne un PDF, escanejar-lo, fer-ne un PDF i emprar-lo a classe, no hi ha cap problema. Però, clar, en altres casos és molt més difícil. Llavors, si tinguéssim la possibilitat de trobar sinergies editorials per a rescatar aquestes edicions. Totalment d'acord, sí.
Sí, perquè, a veure, potser la llista del 100, igual no, perquè entremig n'hi ha algun una mica fluixet. Jo diria uns 15 o 20 títols es van haver d'agilitzar molt ràpid i allò que no es trobava la persona adequada, però fora de, jo diria, uns 15 o 20 màxim, la resta penso que es podria rescatar tota, evidentment, no? És a dir, ara seria això, que hi hagués un projecte i que es anés a parlar amb aquests senyors i, escolti, donis els drets d'això i ja està. Sí, és el problema que té. Tu has posat aquest exemple, jo també en podria posar un, no? Acostuma a fer servir bastant a les pràctiques de Moderna 1 les regles per a la direcció de l'enginy. Està exhaurit. Per més que jo he donat també l'autorització editorial de que facin impressions curtes, no hi ha forma de que les facin. Com he solucionat el problema? Bé, l'he solucionat, més que solucionar-lo jo, vaig donar el vistiplau als alumnes. Un dia va aparèixer en un grup un alumne dient jo l'he escanejat en PDF, que el puc repartir? I jo vaig dir, home, jo no en sé res, però endavant, vull dir, i així treballem les regles. A més, t'han dit una cosa i és que... O sigui, una mica semblant al que et va dir que hi ha públic, que hi ha públic. Sí, perquè n'hi ha que tenen públic, perquè són d'ús escolar. No hi ha manera. Aleshores, això ho hem de parlar, Salvi. No puc dir res, fins així puc parlar, però això ho hem de parlar, perquè em sembla que hi ha moltíssim per a fer i molt d'interessant. Moltíssimes gràcies, Salvi Torró. Doncs estem superbé amb el temps. Són les 5 i 5, 6, i ara està previst a aquesta hora la lectura de textos seleccionats de la crítica de la raó pura en català-valencià a càrrec de Sandra Navalón, Juan Pablo García, Mercedes Valle, Paca Brull, que no ha pogut venir, i la saludem molt afectuosament. El Pere Gallego, que estava venint, però es veu que no era tan fàcil, estava venint en cotxe des d'Alacant, i jo mateixa. Llavors, reconfigurem la taula i recomencem en 2 minuts.